Els temps actuals requereixen una actualització permanent dels continguts i dels materials. Per això, presentem nous projectes adreçats a l'àrea de llengua, tant en l'ESO com en el batxillerat. En l'ESO, els projectes Xarxa i Comunica pretenen facilitar la tasca als docents i contribuir perquè la diversitat d'alumnes d'aquestes etapes educatives siguin bons usuaris de la llengua i puguin assolir les competències clau imprescindibles per a la seva formació. El projecte Xarxa està adreçat a grups d'alumnes amb un bon nivell de valencià. Les lectures inicials es treballen des del punt de vista del contingut, amb comprensions lectores, però també s'hi té en compte l'estructura. Les seccions dels llibres del projecte Xarxa tenen noms denotatius, gramàtica, tipus de text, ortografia, per anar acostumant l'alumnat a l'ús del metallenguatge vinculat amb l'àrea. El projecte Comunica s'ha concebut com un material una mica més lleuger, perquè puga ser utilitzat per grups d'alumnat que potser no tenen el valencià com a llengua habitual o que presenten alguna altra dificultat. Es tracta de llibres amb una càrrega teòrica simplificada, textos en general més breus o amb un nivell de dificultat menor. A més de la comprensió lectora inicial, les seccions que els componen tenen noms que donen a entendre el contingut, però que no fan referència al metallenguatge de l'assignatura, com són Comunica, Segueix les normes, Observa... Les últimes reformes educatives i els canvis curriculars que han portat, però també les proves internacionals i la dificultat de l'accés al mercat laboral, han introduït en les escoles la necessitat de canviar algunes pràctiques. Per això, la importància de les competències clau, les avaluacions externes o el treball cooperatiu són rellevants a l'hora de triar un material o un altre. En aquest sentit, les 9 unitats didàctiques dels projectes Xarxa i Comunica incorporen lectures inicials, una gran quantitat d'activitats que permeten el treball individual o en grup de manera col·laborativa i una autoavaluació final. La diversitat de textos orals i escrits presents en ambdós projectes contextualitzen els aprenentatges i possibiliten, sobretot, el treball de la competència lingüística, però també el de la resta de les competències. S'ha insistit en l'ús oral de la llengua i en el treball en equip, que solen ser obviats en els manuals de l'assignatura. Tant Xarxa com Comunica són projectes complets. Consten d'un quadern associat a cada llibre, recursos sonors, guia didàctica amb solucionari de totes les activitats, activitats fotocopiables d'atenció a la diversitat que inclouen reforç, ampliació i avaluació amb totes les solucions, avaluacions per competències d'estructura semblant a les proves externes i a les internacionals i el generador de proves d'avaluació ONEX. A més de tot això, els llibres dels projectes Xarxa i Comunica tenen versions digitals amb activitats autocorrectives i traçables, recursos sonors incrustats en el llibre mateix i molts altres avantatges. Com veieu, Bromera és l'editorial valenciana que disposa d'un ventall més ampli de materials per a secundària i batxillerat. A més, també posem al vostre abast una gran quantitat de lectures de propostes didàctiques adequades per a les dues etapes, obres de consulta com ara diccionaris, flexions verbals o gramàtiques, i quaderns de treball de temes específics i molt variats.